Bueno, doncs la gira, en principi, s'ha plantejat perquè, doncs, donem la casualitat de que enguany fem 20 anys, fer una gira de 20 concerts, les quals intentaríem que fossin llocs emblemàtics dins de la història del grup. Tota aquesta gira es farà un seguiment audiovisual, pel qual en sortirà un documental, i la particularitat d'aquest documental serà que el filmarà principalment la gent, és a dir, en cada concert vindran 3 seguidors amb les seves càmeres particulars. Nosaltres, amb aquest documental, el que ens faria molta il·lusió és veure el que és tot el que s'amaga darrere d'un concert, és a dir, la sortida de casa, el viatge de tren, la trobada amb els amics, el sopar abans d'anar al concert, o sigui, tota aquesta espècie de xup-xup que fa un concert abans de començar per un seguit. Va de dormir i que en despertar-me tot hagi canviat sense recordar que ets papà. Avui comença la gira 20 dels Pets amb un primer concert al camp de futbol de la Pastoreta de Reus. Com està? Concert de Reus, nens. Vale, pues, engegant, no? Va, Jordi, engega. Un concert d'inici de la celebració del 20è aniversari del grup que els portarà per 20 poblacions d'arreu de la nostra geografia. Hola, bueno, i no ens queda res. Ara és agafar a tothom que vulgui vindre al concert dels Pets i tirar direcció arreu. Tio, em sembla que l'hem cagat tenint en tractor, eh? És massa xoc, tio. Reus. Casino, lloc de trobada dels Pets, i aquí t'espera tota la gent. I no dona la sensació de que siguin unes persones que molt fredes, que no vulguin saber res dels fans. Que amb els Pets passes dels 30, però és que és igual. És que jo em sento com si tingués 17 anys. Pets, Reus, Reus, Jordi, Pets. Tira. Que per res del món ens perdríem el concert d'aquesta nit. Molt bona nit, Reus! Molt bona nit, Països Catalans! Benvinguts a la Gira 20! Ah, per si algú no ho sap, som els Pets de Constantí! Amunt! Aquest fatal diu adéu a la colla amb vacunat entre l'asfalt en un poblet de costa on d'amagat espera darrere de l'església mig tremolós aquell petó que tindrà gust a sal de mar i a mi estrelles. Escolta'm, i si fem la postal amb això, tio? I aquí comença l'aventura del concert de Bellpuig. Com anem avui? A Bellpuig. Anem a Bellpuig. Avui és Sant Joan Reig i anem a Bellpuig. Si arribem. A veure si arribem, perquè s'hem perdut. A veure si així vaig bé. Jo soc Saulo i ella és l'Anna. Som de Vall Oriental, de l'Ametlla i de Cànoves. I ens anem a un concert dels Pets a Bellpuig. Digue'm el per què d'aquest dia tan esquerre. Com que estem perduts, hem portat menjar. I tindrem caravata? Tindrem caravata. Trencar el vespre, s'ha tornat en un mirall i el que veig no menteix.
Fesput. Reina de la guerra. Sí, sí, i estem desafiant la natura per anar al concert dels Pets. Dels Pets. Que ara es van filtrant per les parets i tu. I s'ha de retirada, ens despullo, ens despullem. Ho provoqueu, queda gravat, eh? Jo el despullo ell i ell me despulla a mi. Sí. Núria, Núria. Mira-la. Una mica de salut. Núria, no facis publicitat. Lluís, t'estimo. Lluís, ens han donat l'entrada que ens permetrà potser després entrar al backstage. Queden forces o no? Cantarem retirada, perquè no l'han tocat i la cantem nosaltres. Un, dos. Se'n va entrar, no sé el darrer, a marxar cap a dormir, quan ja hem xerrat el foc. Oh, que cantar no sé qui! El tremol de casa gens, per el record d'aquesta història. Bona nit, Sant Joan Rei! Bona nit! Esports és millor després, de l'actuació. El gato que està... Nec, t'he d'ensenyar el que heu fundit el nec. Això és una passada! Tot va començar a torçar-se el dia que et vaig trobar. Ara sóc una desgràcia, dormo poc, sempre sol. Faig ulleres, tinc ressaca i el xec em fa pudor col. Som-hi! Hey! En destinació Terrassa. De casa, que visc aquí al costat. I bueno, allà tenim l'escenari del concert dels Pets al Parc dels Catalans. Me n'hi vaig. Adéu. A Palen. A Palen, Palen, Palen. Palen, saluda, no saluda. Saluda. Adéu, adéu, adéu. Lluís, et va agradar el projecte? Quin projecte? Lluís, el llibre projecte que anàvem a fer els fans? No sé de què m'està parlant. L'Anna, què t'ha agradat o què? No sé què m'està parlant. Hi ha una gent, eh? És que me'n fan tants. Me'n fan cada dia. Rebo tants projectes al dia que... Com t'ha dit? Està per abans. El Reig enganxat amb un mòbil. Ara sí que tens. Abans era el Fali, no, que estava enganxat amb un mòbil. No, jo t'he vist a tu dues vegades, eh? Avui, però abans, anys enrere, era el Fali. Bé, doncs... Com que vaig sense ulleres, doncs no et vaig veure. Però bueno, avui ja t'he vist bé, i després al vespre ja et buscaré per allà, a veure si et localitzo. Busca els sostens i els trobaràs. Què els hi passa, aquests sostens? Hola, que guai! Doncs està gravant, eh? I tot afavorit, aquest bigoti que diu el Lluís? Aquest bigoti... No sé. Stash. Això ho diu ell. Marino, no sé què estan fent exactament. Doncs digues un missatge. Un missatge per què és això? Per reportatge, aviam, però s'ha enterat. Sí, sí, però hòstia. Ostres. No, d'acord, eh? Bueno, doncs que vagi molt bé aquest reportatge, us ho passeu molt bé. Nosaltres ho farem tot el millor que podem, eh? Oh, no, ja són molts anys, ja tinc firmes dels Pets, bueno. Estàs escalces.
Ella no porta calces, ella porta tallapets. Les proves de so del concert dels Pets de Terrassa es troba entrades de cadascun d'aquests concerts que vam veure plegats i volem emmarcar. El meu balcó vol aturar la guerra amb un cartell tossut i estric. Ja sembla no tenir més feina que seguir esperant. Pa, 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 per què no vés? Supa, supa, dura el de Terrassa amunt, que s'acaba amunt! Canta de la cançó del Pony. La quina? El Pony. Que va amb els calés. Ara no vull! Avui tovalloles, no? A la platja. El bol uns és igual, però la tovallola... Això s'ha de tornar o...? No, no, no. Som-hi! Tantararirà, tantararirà. Estranyes de ressac i mala merda i res per posar distància entre mi i aquesta terra feta presó. Començant un altre món, no sàpiguen qui sóc, a trobar aquest dolç plaer i amagar-me i observar la gent. Porto les butxaques, mil adreces plenes de records que molt temps s'esborraran, com aquells colors de fotocel que per treure un enyorat se mirava allà. I tot i que el més entrant pensaré ja en fotre el camp, armar-ho per tornar el sotrat de blonca. Maca el ritme perquè conté filo les escales del temps. És hora de tornar a casa content i retrobar-me amb la meva gent. Veure'ls iguals, però des de Sabadell, Marc Grassa! I connectem moltíssim, perquè som gent de poble, perquè estimem la terra, tant en el sentit agrícola com en el sentit de país, i perquè tenim un sentit de l'humor molt semblant. Jo sóc una fan, no tan joveneta com algunes, però una fan dels Pets, o sigui que tinc més temps que en sóc de fan d'aquestes que són més jovenetes, o sigui, encara tinc més mèrit. I bon dia i per molts anys. Avui que som dissabte, que per tant ens hem de barallar, que quedarem a casa i arribaràs més de mitja hora tard, que se'ns faran les tantes i haurem entrepà. Avui que som dissabte i que per tant acabarem fatal, que ja haurem begut massa. No és molt bé, però aquí hi ha la data de matriculació del cotxe, que és l'any 85 de l'abril, per tant també té 20 anys. És a dir, no m'ho digueu aquesta nit, perquè farem dissabte tota la nit. Et cases? Fes-me
moltes petons. Que et vagi molt i molt bé, eh? Jo tinc la sensació que et anirà molt bé. Sí, tinc un pressentiment. I si no et va bé, em vens a buscar. D'acord? Vine a la festa! Quin cotxe, eh? Sí. Collons, quin cotxe més modern. Eh que sí? Té 20 anys. Fa com il·lusió entrar-hi. Ara si pogués conduir, el portaria. Llàstima que no tingui carrer. Doncs escolta, on anem, reina? T'ensenyarà bé els pets? Sí, no? Diu que toca a Nibí. Estaria bé. Vinga, va, doncs som. Va, no. Per poder-me defensar, ho fem discurs. Jo penso que t'hauria tan avorrit està muntant. Per una cara de neplons, suant infel·libilitat. Com que sí, com dic que ho... Vinga, les samarretes amunt! Si sap que som iguals, no va la llei. Per què collons jo vaig poder ser rei? No se sent! No se sent! Molt bé, tio, que molt bé, oi? Benvinguts a Hawaii. Bona nit, Sabadell. Bona nit, Països Catalans. Per cert, som els pets de Constantí. Sí, senyor. I visca la mare que ens va parir amunt! Núria, em mires si estic atúrdit. Totes les coses que et voldria dir es resumeixen en un... No hi ha lloc millor. Tot era fosc i ara és clar. Quan arribes a casa pensava i et miro. Corre que és el primer dia que et vaig fer un petó. Res més dolç que esmicolar-me lentament entre els teus dits. Vinga, va, Sabadell, feu de llufes avui. Núria. Núria. Més fort. Núria. Soc l'Estefi. Hola, soc l'Albert. Per un dia serem pet reporters. Us convidem a conèixer la nostra història. Soc fan perquè quan era petit m'identificava bastant amb el que es deien ells, no? El fet de ser un poble rural, com pot ser aquest poble que és Besalú. El nostre fanatisme arriba lluny, que fins i tot el els meu gossos. Gos. El meu gos es diu Pet, imagina't. És en Pet aquest, que el teniu. La meditació, patanera, a més no poder, ja no hi puc... Bueno, és que no hi calen més coses ja directament. De ple que està. Bueno, ja ho veieu, que l'habitació està plena. L'habitació promet bastant. Les pues... Com és que tu tens aquest... Això, puc obrir mai, això? Perquè jo guardo, sí, com un santuari. Molt bé. I aquí dintre hi tenim una mica de... tots els concerts que hem anat. Aquest és el primer que vam anar i una mica tot. Un pet calendari, vale? Per saber on hem d'anar cada dia a veure els pets.
I on anem demà, on anem demà? No, a Lleida, la veritat, jo pateixo. No, home, no. És un trajecte molt llarg i no sé, mira. Bueno, i què, però... S'ha de fer. Però els hi deixo perquè és la seva il·lusió i, bueno, és els seus fans i ja està. Ara estem a casa de la meva àvia, que la teniu. I jo tinc la meva neta ben entusiasmada dels pets. Em penso que els pets li sortiran a per tot. Però tu també t'agraden, no? Sí, també. I a veure què ens diu, no? Hola, Ramon. Bones. Què? Què en penses, no? Oh, que som molt ben brigats, el Pep, sí? I que el meu fill és una encarnita del Pep, eh? I que ve de Contesa, Constantinople. De Constantí, papa. T'entenes de res. El Déu que ho va parir, no? Bon dia. El fanatisme, què? Què en penseu? Mira, des de fa molts i molts anys que ens els estem païnt cada dia, eh? Era molt i molt petita que va anar per un concert i es va arribar amb uns ulls que se li desfeien, eh? Tan oberts, aquella nit apenas podia dormir. Però els pets, demà aneu? A Lleida, sí. Demà no t'hi penses, no? No, demà, una altra vegada. Sí. L'altre dia allò, no? A Vic. Ara a Lleida. Vinga, gràcies, Jaume, adéu. Bé, ja estem a punt de marxar, però abans ens hem d'anar a despedir dels nens i nenes que tenim a natació, que tenen una sorpresa preparada per nosaltres. El sac, tot el que fa mal, no? Papa! A punt de marxar, ja. Al meu fill li agraden molt pets. I té una amiga que li diuen l'Estefania. Un núvol passa i els carrers s'han enfosquit. I fot un ram com els de quan era petit. Darrere els vidres jo m'ho miro arrupit. Ma mare sent Roberto Carlos tot fent el llit. Ara jo què us està passant? Mira, que estem aquí fent cua. Estem esperant per poder entrar a fer cua. Estem superbé, no hem d'anar al lavabo, no fa calor, esperem a ningú. Tenim refrescos, tenim de tot, o sigui que tenim tabaco, o sigui que tenim tot. Tenim cafè. A punt pel concert dels Pets, aquesta nit. Jo tenia carnet de fan, del club de fans, però Lluís me'l va retirar. Clar, la cançó que li fa més ràbia, no és la cançó que fa més ràbia, el S'ha acabat, la cançó del Joan és una de les cançons més delicioses. Amb carnet o sense, sóc fan declarat i supporter dels fans. Un segon, al cap d'un mes, es volia casar. El tercer, et ve el salt, amb una amiga teva. I el següent, i els quartos per fotre's els penats. Sembla el mateix final, sol amb el teu mal cap. Mai he sabut triar, ja sé que no em coneixes, però al bar on sempre menges, quan et poso els corrents, et faig tan trista que vull dir-te que tinc solució per fer una mica veritat. Tot el que havies suposat, un concert curt, però intens. Molt curt, però intens. Els del Senglar sempre són xulos i avui no ha sigut l'excepció. Estem cansades i emocionades, almenys jo. I bé, nosaltres marxem i demà hi tornarem. Fins després. Net.
I és que creiem que totes vosaltres, dones del Vallès, és possible que tingueu demandes sexuals que els vostres nòvios no puguin complir. No patiu, aquí teniu els pets. Pel que convingui, noia de vida. Pels vols de les nau, mentre el poble es treu el son, ella surt de casa sense fer soroll, esquivant els gats que estripen els mitjons. Jo m'espero sense poder dormir i l'espio des del llit tot comptant les hores que queden per tenir pel qual que arribi ja la nit. Quan des de nou sonen els quarts, s'ocupa i tant les dotzes, ella des del quart està un breu instant, em mira i plora cap a mi, noia vida, parla per saber que m'amades quan et puc estar sol a casa. També tinc la ressaca i el cansament també del concert. Però tot això no és res comprat amb el que serà demà. Se sent fantàstic, tu, escolta. Igual que ahir, vaja. Quasi, quasi. Si ja patim normalment, avui amb núvols i amenaça de pluja, ni us explico el que pot ser. Oh!
sortien moltes coses, però que quedessin mig bé no m'acabava de quedar res. Molt bé, xaval, moltes gràcies, home. De res. Entrem al local. Vetjarem allà el local que teniu, tota la vitrina allà. I vaig posar la data d'avui, la gira 20, perquè sabéssiu el concert que era. Hola, bona nit. Soc l'Àlex, estic aquí al meu primer concert dels Pets. Soc la Núria, soc la nòvia de l'Àlex i hem vingut aquí, doncs, bueno, amb aquest concert del Catllà dels Pets, el Gerard. Bueno, jo soc el Gerard, soc de Vilaseca i, bueno, un concert més que passarem per aquí. Jo soc Jonathan, xarnego i del Real Madrid. Portaré ja com a 30 concerts dels Pets, eh? Vull reivindicar, vull dir, no te recebeu bé. Ser del Real Madrid o ser de xarnego, vull dir, amb t'agradi els Pets. I amb això vull dir que estic fins a la polla de la gent que discrimina això. Està plovent. I em vull mullar. No tinc per aigua. Està plovent i no tinc cap pressa. Està plovent i no tinc pas sol. No tinc per del matí. I gràcies a una companya molt amable podré arribar a filmar les proves de so. El primer concert que vaig anar als Pets va ser a l'Au Sant Jordi pels 20 anys de TV3. Vale, vaig enganxar els Pets molt tard, em van començar a agradar molt A partir del sol i la cançó que em va enganxar a ells és Quan et trobi, que per mi és de les millors que tenen, i Et miro i dorm. I vaig començar a anar a seguir-los de gira, el Respira, però no me la vaig patejar gaire, i de l'agost els vaig fer quasi tots, i d'aquesta he faltat a dos només. You know, els Pets, the music band, els Pets. No. Català. Jo vaig com estan a la vora d'aquí a Barcelona, perquè si no, com que em queda massa lluny no hi vaig, però jo aniria sempre. Ai, a mi m'agraden totes. La del bon dia, aquella se'm va emportar. Visca el els Pets. Futbol i veure els carros passar. Amb el gos al darrere lligat. La tenéis sempre la... Qui has vingut al concert? Amb la meva mare i amb una mare d'un amic meu. La meva primera experiència televisiva està lligada als Pets. Jo el primer que vaig fer a la tele va ser amb els Pets, perquè era l'any 94, un programa que fèiem que es deia Vitamina, i era una mena com d'història, d'esquets, i la història acabava que venien els Pets a tocar una cançó. Era una història on jo em deia Núria, i hi havia uns nois que es ballaven per mi, doncs jo sortia allà, ballant amb ells, tota la història. Jo tenia 14 anys, me'n recordo l'endemà quan vaig anar al col·le, que feia 7 o 8, era com, hòstia! Bona nit! Som els Pets, i visca la mare que fa pany. Aquesta cançó que farem ara és potser la cançó que ens amplifica més bé el perquè d'aquests 20 anys dels Pets. I el perquè d'aquests 20 anys
bàsicament és tenir un públic, no sé com, diguem-li si masoquista o incondicional, el qual ha aconseguit fer-se seves cançons com aquesta. Aquesta cançó és vostra i n'estem molt orgullosos de que ho sigui. Aquí hi ha molta gent. I canvien els sos i tot sembla més mort i vols cridar ben fort que n'estàs fins als... Cap al vespre estàs trist i no saps on anar i et prepares un whisky amb dos gels, tres, i no te'l pots acabar. I t'encens un cigarro sense ganes de fumar i l'apagues aviat i tornes a aixecar i de sobte tens pots sentir-te tan buit i te'n vas cap al pal i no trobes ningú i surts fora al carrer i comences a i el vent et va secant el que sembla una llàgrima i t'atures cansat amb el nas ple de mocs i te'n faixes la nit i respires ben fort, fort. Cigolla amb destinació als monjos. Posem-nos a tots càtres. Tots càtres. Diem, cadascú la seva. La pregunta és, qui collons és Fali Càceres? Gràcies, és d'aquí.
Que bo que dolents que som! Yeah! De, vaig a portar aigua, però no se la veu. L'aigua no se la veu. Dedicada al personatge del dia, com podeu comprovar per les samarretes que portem, no és altre que Fabi Cáceres! 20 anys amb ell i encara seran ticolluses. Nosaltres hem comprat unes ampolles de vi aquí al Penedès, impressionant, el meu amic Hander i jo. Nen, firma, nen. Que surti que he comprat jo l'ampolla, tio. Que surti que he comprat jo l'ampolla. Després de 20 anys, el Fali s'arranca faltant alguna cosa. Que surti també que l'ha costat 3,75. Convidar alguna cosa i compra una ampolla. La vi de 3,75 €. No, perdona, però amb aquesta hora són 12 euros. I damunt li hem de pagar 12 euros per got. Sí, que farà desesperada, ja no saps què has de fer. Vas dir que ell havia tingut el fer l'amor i esplorat, i tot ses un detall ha tingut després que l'essi he durat. I com puc fer per fer-t'ho veure, tot sol s'està ensurant, i prou que ho saps i no ho vas veure. Que vaig escoltar Pets, és clar, era a casa meva, era baix, que sentia sentia soroll per baix dels col·legues que reunien els dissabtes i els diumenges. I jo pues, rondava per casa i deia, pues, aquesta gent fa música i jo, com que també era molt curiosa, pues, baixava i què feu? I pues, mira, estan tocant, i ara el Joan tocava una mica la bateria, l'altre tocava el baix, i que això era el 85, és a dir, el començament. I jo també volia formar part d'aquella història, en aquella era una petarda, que tenia 15 anys. Com a espectadora, el que em va impactar moltíssim va ser el de l'espai. És el meu primer concert que com a espectadora que he anat dels Pets. A més va ser molt emocionant, jo estava embarassada, era la primera vegada que veia els Pets des de fora, mai des de dintre. I ho vaig fer. Permís per entrar a casa teva i quedar-m'hi per sempre. Sovint he somiat la meva fama com aquell vespre. Permís per entrar a casa teva i quedar-m'hi per sempre. Sovint he somiat la meva fama com aquell vespre. Vindrà al concert dels Pets o no? Vostè vindrà al concert o no? Ara fa molt bé, jo ja... Jo ja tinc quatre que vindran. Vindran quatre? Quatre? Vuit? Vinga, aquest senyor ens portarà cap al concert dels Pets. Hi ha font, camp de futbol... I l'entrada per on és, el camp de futbol? On està l'entrada? Me penso que el de ser aquí baix, a la part de baix. Sí. Hi ha una parada molt gran que la van llampiar. I penso que l'arcada em va dir que era... He pogut dormir 5 minuts fins que ha començat la gasolina. Quan ha començat? Estarà dormint, no? Home, no. Bueno, avui gravarem la dificultat que té un pare de família com jo, que sóc un pare de família molt responsable, com veureu, per anar a veure un concert. Per un poblet de
el micro aquí. T'has esquivat? Va agafo el coll i va esquivar el nou. Aquest sí que me li faig la mateixa que tu, eh? Em fas el nen. No. Combinant. Va. Esteu bé? Sí. Encara feu bona cara, ara. Ei, són les 12, eh? Ara, ai, hem d'anar a la conserva. Bueno, marxem. Sí, va. No ens atropellen. Arribarem. Per mi, eh, que sí? Sí, segur. Que, no, sóc el responsable. Un gin tònic per aquest home? No, no. Va. Paco! Va. Boníssim, boníssim! Jo també vull. És que hem vingut una colla, eh? Espera, els filmo, perquè vegin les cares d'abans i el després, veus? Bastant igual, eh? Sí, també. La Pilar d'Albert. It's the Madrasa's day. Gràcies ha sigut, oi? El prota. O sigui, l'última vegada, nen, que no ve aquella xiqueta de brigadeta tan mona. És veritat, sí. No és per res, perquè l'altre nen és molt maco, però... Però va ser que no. Falta alegria, nen. Qui hi ha detrás de la càmera? Nàmero! Nàmero! Com veieu, som molt coherent, perquè estic conduint. Per tant, no he begut res. Em sembla que... És anglès, per això condueixo aquí a l'esquerra, eh? A l'esquerra? T'estàs calentant, amor. Bueno, mirant de fora a l'esquerra, no? Però és a la dreta, no? Ah, sí, a la dreta. És un cotxe anglès, aquest. La conductora. Conductora, prenyada i, a més, un xòfer. Prenyada. Ai, que estàs prenyada, amor. Està prenyada, tu. I jo sense saber-ho, que he sigut avui. Jo no he sigut, no m'he enterat. Això és l'endemà. Va fer castells. La vida és el que passa mentre fas plans per tenir tot lliga. Si el món es mou, com puc estar aturat? Hi ha tantes coses a fer, queda temps per fer-les, tantes coses a fer, llocs per tirar, llavis per besar. We'll be right back.
preguntes si estàs grassa quan truques plorant i em dius el que et passa. Quan burxant el nas em parles de l'Àsia. Ara sortirà l'Albert perquè l'heu sentit però no l'heu vist. Hola, sóc jo. Espera, gràcies. Ensenyarem la gran col·lecció de l'Albert de pues. I bueno, doncs nosaltres som el Festa Fotre, doncs ens van donar l'oportunitat d'obrir bastants bolos i de fer de mans dels seus fans i robar-los nòvies i seguidors i seguidores. I vaig créixer doncs amb el vespre i els pantalons bruts i els genolls pelats i tota la història. Però ara cançons com Agost o així, doncs encara m'agrada més que aquella època. Un apreci molt gran i que me'ls estimo molt, tot i que me fan molta i molta ràbia. A sobre s'estan quedant sense pèl, uns van amb les grenyes aquelles, però no hi ha manera, no pleguen, i a sobre cada disco millor, o sigui que no sé què hem de fer. Hola, què tal? Hola, Glòria! Explica't que hi havia 8 quilòmetres de l'estació aquí. I m'ha hagut de portar el tio del bar. O sigui que, imagina't. Sentir aquest pànic tan subtil i tan boig
no sé què pas de somriure. Us estimem, Sabadell. Pau treballa i estudia. Repassa punts. Hola, bona tarda, dic Carnau Vilella. On està Aitona? Ningú sap. Jo et trobaré perquè a més anem sense mapa. Pues que sóc aquí perquè m'ha tocat ser per reportera d'Aitona. Aquí estan muntant tot l'escenari. Saluda, torneu a la càmera. I el David. Amb dos companys de feina, un marroquí mig il·legal. I a l'habitació somia amb una gira. El que no pot faltar mai, una bota de vi negre, també anomenada mòbil, per la colla de gegants. Pau és com la resta, quan Déu molt molesta, les cambreres dels locals. Però al mateix temps es mou, vol canviar el món. Pau no espera, des de la trinxera. Pau té clar que no vol. Ha sigut una experiència molt maca, ha sigut molt guai, molt divertit i res, només desitjar sort pels pets i que continuïn així. Sortiré de l'armari, del revolt, sortiré de tot arreu. Bis mai. Se'm fa estrany no ser el darrer de marxar cap a dormir quan ja hem xerrat de tot. Abans de mig i el sol ens pica fort ben bé cap a mig matí. Mireu, quan veníem cap aquí teníem una mica de por, però ara veiem aquest bé de Déu de gent i sabeu què pensem? Pensem que la vida és bonica. No és igual que altres vegades, el d'avui no serà
Estic a Banyoles, aquí a l'Estany, amb una amiga, la Sílvia, que és la que està gravant. I avui ens anem a Massanet a veure els Pets, que fan un concert de la gira 20. Cap a Massanet! I li diu adéu, però ella ja no ho sent. Baixa l'ascensor, silenciosament. La Mireia, que ara trucarà el taxista. Ha trucat? No. Ara trucarà. Massanet a la senda. El cabaret de David. I ara doncs anem cap a casa de Sílvia a arreglar-nos una mica. I res, després acaba el concert. Soc fan dels Pets des de que vaig escoltar Bon Dia i des de que vaig sentir aquesta cançó doncs que m'agrada molt. Sent la tremolor, meitat por, meitat alegria. De la barra estant, el cambrer dirà si vol el de sempre. El nom del gegant és en Pinert. Són peces de 32 quilos, la seva alçada és de 3,70. S'ha de contestar? El nom de la gegant es va inaugurar és el seu segon concert. El 25 d'abril de 1993. I ja està. Si és com la mare, li agrada molt. Com es diu trenca amb abocins? Aquest cony de temps. Si és com la mare, ara. Sí, ja no ho sé.
Escolta'm, hem topat contra el folclore català i contra això no es pot fer res. Les tradicions són el primer. Des de TV3, Lluís Gavaldà. I ja era hora que vinguéssiu, eh? Estic molt enfadat amb vosaltres. Passem, passem. Ara que fem l'aquàtica o què? Avui no hi ha piscina. La tristesa del rock, veure un guitarrista treure la merda dels pantalons. Perquè senyors, tot això d'aquí és ronya. Llama la Loli. Mitja nit i m'ha quedat a la festa, et trobes parlant amb un estrany. Els minuts i ja no tens conversa, i no m'estic prestat per tornar a repassar. Fa dos anys que s'ha acabat l'endili, que no sobres per estar sangrant. Calles prontes portes que t'oblidi, la facultat de tornar a ser urbà. I no es fa falta de confiança, o que encara no es crida prou. I no ho pots evitar. Mira què és, mira què és. Tu tens el dret que tu saps que ja res no tornarà a ser igual. Allongant una trista agonia i una copa crema i no s'apaga mai. Tu no tens gola per a deixar-la i saps que ella no t'obrirà mai. Però el seu sexe ja no et dona ganes de voler morir el seu cos aferrat. I no és pas falta de confiança, o que encara no es triva prou. És més subtil i no ho pots evitar. Mira què és, mira què és. És el silenci criminal que s'escapa. Mira com et va envoltant, és el silenci criminal que s'escapa. Mira com et va envoltant i mira com et mata. Fa molts anys que s'ha acabat l'humili, temps de sobres per estar centrat. Calles, però tens poc que se t'oblidi la facultat de tornar a ser normal. Tu saps que no sap que tu saps que ja res no tornarà a ser igual. Però el seu sexe ja no et dona ganes de voler morir se'n fos o farà. I no és pas falta de confiança, o que encara no es triva prou. És més subtil i no ho pots evitar. Mira què és, mira què és el silenci criminal que s'escapa. Mira que no t'ha envoltat, és el silenci criminal que s'escapa. Mira que no t'ha envoltat i mira que et mata. I no es falta la confiança, però no saps el que fer. Assegut al bar de la plaça, respirant al carrer. A la guitarra hi ha Jordi Picasso! És el silenci criminal.
nosaltres a soc5somriures@hotmail.com i anirem al concert d'Amposta. Ens queden unes 3 hores més o menys des d'on tinguem València. Una miqueta llum pot ser. Bon dia. Avui és 14 d'agost i ens anem de concert fins a Amposta. Bueno, jo sóc Ares, sóc d'aquí de Tortosa, sóc fan dels Pets i avui seré reportera a Amposta. Una mica de maquillació per fer una mica més de bona la cara. On Tinyen hi van tocar l'any passat va ser una bogeria, eren com a 6 hores de cotxe o més. Vaig anar-hi sola, tocaven a les 3, acabaven a les 5, jo tenia 6 hores. Vaig arribar allà, vaig fer càlculs i vaig veure que era una bogeria, que m'adormiria pel carrer, cap al camí i que havia de tornar a casa. Molt bé, doncs mira, jo vaig començar a seguir els Pets doncs, cap allà a principi dels 90. Ells tenen, jo diria que tres sensibilitats, no? Alhora, la sensibilitat nacional, la sensibilitat social i la sensibilitat personal. I aquestes tres sensibilitats no les han perdut. I a més les conjunten amb una cosa que està per sobre de tot això, que és la festa. Que tot això no està renyit amb la festa, perquè cada concert, quan els veiem aquí la gent saltar, la gent cantar, la gent a la samarreta, això és una festa que al mateix temps té totes aquestes sensibilitats. Bé, tot Benalús aquest... és el conductor, és el meu company de pis, de Tarragona. Jo estic esperant que surti perquè me doni el passe i puc entrar. L'amor hi és plorat, i tan sols un detall he tingut de prescalés i he guillat. Què cony puc fer per fer-t'ho veure? Bé, el concert, finalment. Molt bé. Un concert bestial, ha sigut orgàsmic, una hora d'emissa de puta mare. I fins a la pròxima, a Tarragona. S'ha acabat el concert i només volia dir que aquest concert l'acabo amb un somriure incontrolable i una felicitat absoluta, i feia molts dies que no acabava així un concert. Faria res, mitja hora. Efecte màgic. Que em vegi una càmera. Molt bé. No, no, no hi ha titular. No. Hola. El tio. Està ell firmant. Mira, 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 que se n'afecta les nits a la fresca. Petons i bromes a cau d'orella, amagats rere un arbre sols, passejant per l'herba. No semblava tan senzill, tan real, mentre et mirava el sud. Colombe. Aquests ulls. Aquells dissabtes anant al refugi allà a la ràdio dels teus pares, aquells tals de mal temps tremolant i d'agafar. Totes les promeses eren tan reals que entre et mirava el joc. Thank you.
nostra cançó. Ja la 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 se la tira. Molt bé. Ja la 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 se la tira. La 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 la. Moltíssimes gràcies. Sargento Morales, venga para acá. Guardia, que está grabando. Es que la guardia estaba mirando la otra parte. Y el primer guardia estaba ahí. Y el primer día hubo dos que se han metido al cristal. Dos guardias. Está el guardia, ahora he d'anar aquí. Tants cops vas demanar el canvi cara amb l'exemple esmedicat des que t'has canviat. Encara et queden escrúpols, ho has d'estar passant fatal i és que ara has canviat. Quanta misèria s'amaga darrere el teu gran despatx. He anat molt bé, he dormit com un titot. Això és que, passa que al final hi ha hagut una mica de turbulència, però Mallorca ja ho té, això. Sant Coloniac, els mitjons ara et fan joc amb la corbata. Que vols més policia, si per tu fos ben aviat. A la banca al carrer tots ja em veien. No m'arrenyis, no? Se la sap, eh? A les golfes d'una casa gran que entre tots vam haver de triar. Tot un món per aprendre sense pares. Viatge i taca i quin crits en el blat. Els primers que no t'has d'amagar sota aquella mirada. Un tal... Què, què passa? Què passa? Sonar el mòbil. Ai, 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 detall important. Gent i tancats, on ens van fer grans, sense pensar. Pets, a mi al principi, quan et vaig començar a sentir, igual que la idea de passar a moltíssima gent, només per nom ja, em feien gràcia, no? Però l'evolució ha estat bastant gran amb ells, amb els Pets, i això crec que és molt important d'un artista. Concert. Ha anat de puta mare. Sí, sí, m'ha dit que és massa, eh? Que t'has pujat damunt del Lluís.
Una miqueta, sí. Una miqueta, no? Ha sigut el regal d'aniversari, feia això d'escompo avui. Millor regal. El millor regal, eh? Li devia un regal d'aniversari. Massa gran pel que li agrada, però l'altre massa petit. La sensació de soledat, condueix el endemà, que serà de bo. Ja no recorda la lletra. Amb tots vosaltres, l'inimitable Joan Reig. Algú passa i els carrers s'han enfosquit. Fot un ram com els de quan era petit. Darrere els vidres jo m'ho miro arrupit. Ma mare sent Roberto Carlos tot fent el llit. Ara jo flipo amb aquell gat blau i trist i moro de perquè no ets aquí. La pluja m'ha portat records aquell estiu que vam passar junts en el teu pis de Cambrils. La mare mai va creure que només fóssim amics. Ell ens protegia de la llengua dels veïns. Perquè si eres a casa ens veia tan feliç, no ho entenia gaire, però un fill és sempre un fill. Oh, els cossos a mig de la sorra, revolcant-se abraçats. Malament no se m'esborra, valent. No puc creure'm que s'ha acabat. S'ha acabat. Soc la Alicia Barenys de Munt. I jo sóc la Tati de Sant Vicenç de Montal. I res, avui ens anem a Mataró a veure els pets. Venim a els pets avui. Nosaltres som els taloners. Vem. Que ens fa de taxi? Eh que sí? Gràcies, gràcies. La Sílvia Banyoles. El que de punçar és un record molt gran. Mira, els que em porten més records són aquest cony de temps. Pues, anem a buscar gent d'aquí a Mataró per preguntar què en pensen dels pets. Vostè coneix un munt de música que diu els pets? Els pets? Sí. De consentir i tant. Sí! Molt bé, molt bé. Sí. Sap que avui actua? Et farem un premi, eh? M'agraden perquè són com a... Molt bé, sí, m'agraden. I tinc la samarreta d'aquí vermella posat pets. No. Au, m'agraden. Un grup de música que es diu els pets.
Sí. I que li agraden, que li semblen? A mi sí que m'agraden. Sí, t'agraden? Sí. I per què li agraden? Més perquè són del meu poble, quasi. Ah, sí? Sí, de la província de Tarragona, no? Ah, molt bé. De Constantí, oi? Sí, va, vinga, canta'ns una cançó. Això ja és mala llet. No, no. Te la canto. Cap al vespre és quan estàs com a cansat. Ja no saps el que fer. I et quedes passant. I et trobes molt sol. I el color s'espareix. Perquè ho toquem amb els pets, i per mi això és un honor. Per mi. No. Avui no hi érem! Avui no hi érem! Escolta, no gravis perquè això ha sigut... Avui, el bolo d'avui destrueix-lo. A mi m'ha agradat molt l'entrada de... No, no, al mig de la noia de vidre. Noia de vidre, tio. Estava... Ha passat, noia de vidre. Oh, però és que Lluís estava... No, no, jo, gràcies, allí. I el grup, tio. Ah, sí, mira, tio, allí, perdó. Un efecte d'una passada més i de repente... Però què, tio? Però consolera, ahí, tornant. No, no, tots dos. Molt bé, però la teva cara de vidre jo crec que m'ha passat. No, no, no. Em sembla que hem tirat una passada. No, ja deia. Sí, deia. Així que hem mirat a tothom. T'he mirat perquè et deia. No sé si era cap a bateria. Si no hi ha hagut una, aquí fet un rei. Has d'estar, tio. Has d'estar a l'artista, tio. L'artista. Hay que seguir el cantant Sorens. Allò, que més tu canta la penya, allò, gran moment. Dic, tothom, per favor, sigues feliç. I ja fa, per favor. No ha sigut gaire feliç, la cosa. Ha sigut un acord una mica infeliç. No, destruir. Tu qui parlaves quan... Què passa, Lluís? Que em sembla que som pare d'aquí, no res. Amb qui parlaves, amb la Núria o amb la Sílvia aquesta? Amb la Núria i la Sílvia després. I com estava la Núria? M'ha parlat. Però estava en una habitació o...? No sé res. Jo no he fet res, no vaig dir ser pare, jo. Però ja li gustaria per això, eh? Si Lorenzo s'ha fet 60 anys pare, jo 65. Oye, Garen, muñeco al canto. ¿Y tú vas al mar? Un día. ¿Y dos días más tarde? Explícanos cómo es esta experiencia. Y dos días más tarde me fui a Mallorca a tocar, nen. Con lo invencible aquello, ¿cómo se llamaba, tío? Aquello del perro, tío, de Madrid, nen. Ah, los enemigos. Los enemigos, no. Los enemigos, sí, es verdad. Lo invencible, tío. No, grupo. Mi impresión es, tío. Mi impresión es. Y mi amigo con mi impresión es, tío. Va a llamar un libro con Falín y dirá mis impresiones. Si no, reality show no vull, eh. Talla, talla. Marín, arréglate la... Venga. Arréglate, Marín. Vull anunciar que som tiets. I ara anirem a l'hospital a celebrar-ho. Portarem l'ampolla de gin... Anirem a Cala Padrina primer i després a l'hospital. A Cala Padrina, important. Primer a Cala Padrina. Cala. I després a l'hospital. A l'hospital. Vamos a zarpar-nos. Què li ha passat a Lluís? Bueno, que està... que és pare. És pare. És un perdelat. És un pare. Quan acaba... Està plovent i no tinc passant.
de Rei, que està a 3 o 4 minuts de Calaf, un hotel. Com estem? Estem a Prats, bueno, estem a l'hotel, ara anem a donar una volta pel poble de Prats de Rei. Avui especialment anava dedicada a una persona que se li ha acabat dormir per la nit. En Lluís, que hi... Bueno, ja ho sabeu, no? Sí! Enhorabona i molts petons. Uau, que Clàudia. Reality show! Quina és la meva cama? Li fan de mi samarreta. Quina és la meva cama? Que vegis el punt vermell. Estic molt content, he sigut un concert molt especial. I m'he passat molt bé. I, ai, tontos, deixeu-me, no? És un moment molt íntim i és per mi sol. A veure si Kiwi me sponsoritza ni Fender ni Òtia. Kiwi! On se'n va, Joan? Que va a la roca, aquest, eh? Que va a la roca, que ara marxem a tocar amb més clar. Guarda, collons! Escolta. Va, per cap de Déu. La canció. No jugaré. Tens molta fama de treballador. No jugaré pel Gavallana. Gràcies. Tardes de pluja, roba de color, la teva esquena, dins l'aigua, dos o tres notes d'aquella cançó que torna en tot. Tan fàcil que torna en tot, tan fàcil. Capses de fusta, 22 petons, dits a la fresca, una cara. Les teves cuixes, sota els meus llençols que torna. Que torna en tot, en fàcil. Tanta ressaca, per tan poc el qual, mantins de vermut i diant. Coses menudes, patí, les engrunes i frit, sis de lluna, tresors, que acaben a la mà.
aquesta vida sense cap valor t'ho tornen tot tan fàcil t'ho tornen tot tan fàcil t'ho tornen tot tan fàcil. Moltíssimes gràcies. Jo sóc la Lluïsa. I jo la Laura. I som les amigues de la Patri, que l'acompanyem al concert. I bueno, ella és la que ens va introduir al món dels pets i tal, i per això ens fa molta il·lusió amb ella. Ballarem molt, saltarem molt, i per això portem bambes, bàsicament. I cridarem, i ens quedarem afòniques, però sabem que ens ho passarem molt bé. I tal. Que fins ara. Vinga. Va, Marta, obre els ulls. La Marta i en Lluís. Que aquest és un dia especial, t'he fet aquest regal. Suposo que no el tindries. Què és? És el single d'Un dimecres qualsevol, que va treure el 92 en vinil. Hòstia. I mira, estem aquí a veure si podem veure'ls a les proves de so. Bueno, de fet ja han acabat, però a veure si podem entrar i aquestes coses. I parlar amb ells a l'estat. Que jo haig de dir una cosa, que he vingut aquí a Sabadell, però de cada matí un examen de castellà es pot dir mitja del matí, i no dormia res. I des que tinc 7 anys, doncs, que res, que jo vaig a concerts, que m'encanta. I com hi anaves? Bueno, anava amb el meu pare, m'acompanyava, i després ja vaig començar a anar amb amigues, i ara, bueno, doncs, amb amigues. Que és el teu aniversari avui? Demà. Demà? M'has de treure el contrallum. Gràcies. Hola. Quina regala. Així està guapa, és que sortim. És el teu aniversari, avui. Demà, aquesta nit. Hòstia, quina sabareta més xula que portes. Aquesta nit? Demà, dia 5. Sí, aquesta nit quan toqueu ja estaré fent 19 anys. Virgo, ets verge. Saps que jo també? La setmana... 9 de setembre. I quants en fas? 19. Hòstia, tia. Bueno, dos petons, no? Sí, espera, tens alguna cosa. Moltes felicitats. Pau treballa i estudia, em passa punts i llibre. Aquest mestral m'està tornant boig. Sisplau, apaga'm el llum. No vull pas ningú que em vegi aquí agonitzant. Què se n'ha fet de tots els amics? Crec que sóc l'únic que aguanta viu. Tot se n'ha acabat pagant. Per intentar ser feliç. I ara el destí truca a la porta. Nena, la mort em ve a buscar. Sisplau, agafa'm ben fort. No em deixis amb ella sol. Tornar a casa, tornar a trobar-me la meva gent. Veure'ns iguals però diferents. No hi havia gent avui. Jo ara tornaria a començar. Dos paraules impregnantes. Jo crec que ens hauríem de dedicar a això, perquè quan ve molta gent, jo hauríem de fer un conjunt. No? Hauríem de dedicar a fer això. Demà, sisplau, demà no en fem cap, eh? No sàpiga greu, eh? Però demà deixem-ho córrer, eh? Que sembla el gallo Jordi, eh? Quina hora és, Nino? Que tinc tard, tinc tard, Nino. Qui? Vai tard. A tope de penya, tio, tio. Marato.
Saps? Perquè és molt xula. Que on se suposa que tot està correcte i és el millor que tenim en aquest país i arribem aquí i salta la llum i no podem provar. I hem vingut aquí a les 2 de la tarda per provar. O sigui, imagina't el contents que estem. Merda, sona la cançó que em va ajudar a menjar-me el món. Vaig ser una gran fan quan era més joveneta i jo diria que és un dels grups que eren més concerts, perquè festa major que anava d'algun poble, festa que tocaven els Pets. Jo els Pets, com a grup, tampoc he pogut parlar molt amb ells, però amb el Lluís Gavaldà he tingut la sort de poder-lo entrevistar un parell de vegades a la tele. I és d'aquells tios que dona gust entrevistar-lo. És a dir, quan mires una miqueta el planning de la setmana i dius dimecres ve el Lluís Gavaldà, dius, hosti, bingo. Perquè és d'aquells tios que no t'has de preparar gaire l'entrevista, no? Perquè ja surt tot rodat, fa tot ell, pràcticament. I és gent de casa, gent de bon rotllo i que, vaja, que dona plaer tenir-los entre nosaltres. De la gira he anat a Massanet, bueno, a Senglar, Massanet, a Vilafranca, a Mataró, a Calaf, i ara estan tristes, estan alegres, tant com estigui, la del vespre. Aquí és una música que m'agrada. El que passa és que la paraula peix sembla una mica
no dic ordinari, però sembla alt. Núria, em mires i estic aturdit. Totes les coses que et voldria dir es resumeixen en un món. Núria, vinga amunt! Si el que som i ho has de batallar, aquest collons no mai podràs ser rei. Podràs ser rei. Podràs ser rei. Som a República! Jo no estic gens cansat. Poi per vosaltres, eh? Teniu forces per saltar? Amunt! Per la finestra sona sassi, vent forma com mel. Costa mor a les 12, si vas ok, ho vaig passar bé. I és mossegat, em sento desmaït. I mira la neve, i és aquest botiga, per mil dels flori. D'aquí un quart, ja farà un quart que estic arribant. El treball que em dona els quartos, per poder que sóc criat. Ja direm! Diré que sóc massa jove per fer-me gran. No puc fer res. Serà que sóc massa jove per fer-me gran. Per això... Suposo que... I si no, ho curarà Jordi Picasso! Jo sóc de Reus, visc a Reus, però els meus avis tenen un mas a Constantí. Llavors, jo quan tenia uns 12 anys em vaig enterar que a Constantí hi havia un grup de música i vaig voler saber com era la seva música. La vaig escoltar i em va agradar molt. I bé, un avi em va dir que el seu pare, o sigui el meu besavi, era cosí de la besàvia de Lluís Gavaldà. A mi m'agraden molt els Pets, sóc una seguidora i no he pogut anar mai a un concert, però sí, he tingut la sort d'anar al Quick i m'han firmat el disc. Força, Pets! Y esta jota que ara canto la dedico de tot cor als nostres amics los Pets, pa que els quede un bon record. Per 20 anys molt ben complits, per molts anys de bona sort. De roquetes vinc, de roquetes vinc, de roquetes baixo, agulles de cap, agulles de cap, agulles de ganxo. De roquetes vinc, de roquetes vinc, de roquetes baixo, agulles de cap, agulles de cap, agulles de ganxo. Per molts anys! Sí, home, sí. Hola, avui venim a buscar a un Pet reporter molt especial. Hombre, què passa? Hòstia, què tal? Passeu, home. Do camí de Pet reporter avui? Sí. Estem aquí, un italià. No cal que marxis, eh? Això ho editaràs després, no? I tant. Vale, vale. Puc estar 3 hores aquí, no? Sí.
hijo, ¿eh? No tengo ningún hijo, no, son rumores, ¿eh? M'agrada perquè estem sent molt discrets, és una cosa que n'hi ha res com sentir-te anònim dintre de Tarragona. Que bonic que és passar pel carrer sense que ningú se n'adoni de què estàs passant. Per tant, tu ara no menges la... Avui és una prova de so atípica perquè pots anar-hi a peu. I anar a peu al concert és un luxe. Quan toquem a casa, tot això que tenim. I ara el que farem bàsicament és passar fer un parell de recados i tirar cap a la plaça La Font, que miraculosament avui sembla que no plourà i podrem salvar el concert. Que te jugues a que ser la primera d'arribar, aquella puntualitat tan característica. Bueno, doncs ja he arribat aquí, eh? Gràcies per acompanyar-me, perquè m'ho fet sentir menys sol i més discret. Au, que vagi bé. Hauríem d'anar a la plaça La Font a veure si hi ha gent ja, perquè això s'està animant. Tenim a Tarragona, mireu. Quina plaça més maca tenim a Tarragona, eh? A goig, eh? Torna'm a tranquil·litzar amb els teus. Això no es diu, tinc 31 anys. 31 anys. Fan dels pers des de tota la vida, des de fa 20, claro. Des de fa 20 anys? Des de fa 20 anys. Quan tenies 20 o fa 20 anys? Fa 20 anys, home, fa 20 anys. Els millors. Els millors. Bueno, què, prepares pel concert o no? I tant, sempre punt. Tot l'estiu, eh? Tot l'estiu. Esperant aquest concert. I tant. La cançó que més t'agrada? A mi, Núria. Mira que tenim Santa Tecles al damunt, eh? Però com aquesta tardarem molt a oblidar-la. Moltíssimes gràcies perquè aquesta nit, de veritat, ens ho fet passar dues hores d'estona de sal. Per un instant
Som-hi, que això s'acaba! I per uns meus moments una estona de cel. Ja no importa el delís, una estona de cel. El que dura, el que fa. Hola, soc de Barcelona i ara us ensenyaré la meva habitació. Pot agradar molta música, però ells són especials i són diferents. I aquest és el Jordi, que li diem Sune. I estem al poble de Sant Quirze del Vallès, que és el meu poble. Sí. Bueno, són les 6 de la tarda i ens estem preparant per anar al concert de Cardedeu. Sí. I el nostre últim concert. El nostre últim. No ploris, va. Va. Els pets formen ja part de la nostra, almenys de la meva banda sonora pròpia, i són més que uns músics, són per mi amics. Érem els que he compartit concerts, i si parles amb ells sempre et diran que la primera vegada que em van veure jo era un jove mot que ballava davant dels Brighton 64 amb un bolo que els pets feien de taloners a Sant Pere de Ribes. A partir d'aquí pots imaginar-te els anys que portem veient-nos, trobant-nos, i que les nostres vides per molts motius es creuen, no? Tenim amics que ja no hi són, que ens els estimàvem molt i que crec que això ens unirà molt més que la música, que ja és una cosa que ens uneix moltíssim. Tenim dos fans noves avui, no? Sí, hi havia un... Aquests fans nous, jo, avui. Ei, si hi ha un esquinete, entri... Si me fuman, si em foten un curro aquest, si vull un suplement, home, va. És un altre tema. Si grupa violenta, allà. T'ha tocat un gel avui o no? No, no m'ha tocat, tio. Està anant de pes, perquè jo l'he vist. No m'he enterat, o sigui... Està caigut al costat. He vist algo i tothom així mirant-me i jo, què passa? I al final, bueno, m'he enterat. Això ho he vist. Jo dic, ara... Em fa patir. Tarragona m'esborrona. Constantí em fa patir. Si tot aquest volum de veu es donés la raó, preparats per marcar-nos les tendències noves que es porten en guany. Vaga, i et donaran tot el que mai has necessitat, sempre amb preus ajustats. Som per tot, a les hòsties, als vagons de metro, carrers i a la vida de la festa que em veu. Saps els costums febles les vegades que vas al banc, obres l'ordinador ja t'han passat. Sona sabor que més t'estimo d'aquest món, però ara és per vendre i quan ho sento és només soroll. Professionals, roba, presidenciables, ben ninyotes, flancs de pensions, mòbils.
Falten dos dies perquè s'acabi la gira. I vaig fotre'm a l'altre, tu. Quan et trobi pel carrer i els batecs marquin les passes, sense avisar ja haurà arribat el fred. Els llits poruts voldran una altra flassada mentre els arbres es despullen quiets. Quan et trobi pel carrer les paraules assajades entre les hores de nit sense son, es faran vent esperant que una mirada trenqui el glaç d'un silenci buirós. Quan et trobi, quan et trobi... El meu primer concert va ser a Palafrugell, el 94. Us explico que m'agraden perquè em vaig posar malalta. Vaig haver d'estar un mes al llit i llavors el regal que em van fer va ser el vin a la festa. I com que no tenien les lletres, m'entretenia escrivint jo totes les lletres i a partir d'aquí doncs m'agraden, bueno, m'he aficionat a ells. M'agrada molt La Colla, perquè m'encanta aquesta cançó. La trobo super realista i super bonica i super... molt real i molt, molt propera. I a més jo valoro molts amics i trobo que té molta raó amb el que diu. Els ulls se't fan petits, deixa'm abraçar-te tendrament i calla, que és molt tard i ha arribat l'hora de dormir. Posa el cap a la meva falda i deix la meva mà expulsar els fantasmes que t'amoïnen i t'espanten. Tanca els ulls que jo et vigilo des d'aquí. Dorm tranquil·la i digue'm bona nit. Deix que et porti en braços fins al llit. Geu ben a la vora, saps que no estàs sola mentre tic a cau d'orella vora nit. Al balcó la lluna t'esguarda i sé que et fa un petó. Res no té importància fins demà trindava, quan de sobte t'acaroni la claró. Dorm tranquil·la i digue'm bona nit. Deix que et porti en braços fins al llit. Geu ben a la vora, saps que no estàs sola mentre et dic a cau d'orella vora.
porto al barri que els escombra tot cantant les primeres parcials sobre un feixuga espadellat rere un vidre entelat. El capater segura que no era parat des de fa la conversa igual que el sucre del tallat. Bon dia, ningú ha demanat però fa bon dia. Damunt els caps un sol ben insolent que il·lumina d'esquerra l'espectacle de la gent. Vosaltres sou l'espectacle de la gent. Al bell mig de la plaça la peixatera pren paciència amb la consol que remuga entregada faig mafarades del cuó. I el padrí repussant l'avi Josep es deixa perdre cap detall i amb els guants preferit els dies més té de regar. L'espectacle de la gent. Nens esclats en la piscina de gat, veïnes que un cop has passat i critiquen. Gent llençant la bossa de amagat i un retardat que avui es borlet i s'admira i diu bon dia. No s'hi pot fer res, estem a primera fila. No em veig. Corrents a prop de Lluís. No em veig. Bueno, encara que no, no ens veiem. Ja, no, doncs que no ens veiem. Primera fila i... Però quan veieu aquesta pel·lícula... Se m'acaba la bateria. Que no sé com dir-ho, és que no tinc paraules, és que estic nerviosa. Lluís Galona, vinga, preparats, que és l'última. Som-hi, tots!